per mi és l'època millor de la història personal d'u a nivell d'estudis, no? La universitat és que quan ja estàs fent el que tu has triat gaudisses molt, evidentment. I jo diria que com a descobriment, bé, jo feia les dues especialitats, no? Feia al matí literatura catalana filologia catalana i a la vesprada literatura espanyola hispànica, que es deia. I per tant, per la part de catalana jo crec que va ser molt enriquidor les assignatures que teníem. Bé, a mi sempre m'agrada molt la literatura, perquè tinc companys que diuen, les classes, la llengua, bé, però literatura, els alumnes, que tal. A mi sempre m'ha agradat molt la literatura, però una cosa que jo crec va ser molt gratificant va ser descobrir tots els aspectes de la història lingüística nostra. Tenim una llengua molt important a nivell internacional i conèixer la història, això, ara que ja la conec, em pareixia un buit terrible abans de conèixer-la, no? I ahí estan autors que han treballat molt per això, el mateix Sanchis Warner o Badia i Margarit, etc. Això per mi va ser un gran descobriment. I per la part de literatura espanyola, perquè ahir es dividia entre llengua i literatura, jo feia literatura, em va agradar molt també la part de la literatura hispanoamericana. Fem hispanoamericana i portuguesa, i també totes les lectures que entren dins d'aquest marge. Això a mi m'ha servit molt després, no? Perquè la literatura també dona claus d'entendre el món des de diferents perspectives, i clar, no és el mateix tots els que vivim per ací que literatura feta en altres països, no? En altres cultures. Bé, jo m'encarregava de les classes i d'avaluar a l'alumnat d'aquest nivell i d'aquest curs, no? Tenia una companya molt bona i experta, que era la professora Isabel Ríos, i ens coordinàvem molt bé i aleshores pues, donàvem la didàctica de la llengua i literatura a aquest alumnat, no? I al final de curs, pues, ahir en la universitat una cosa que no veu la gent però que també és molt intensa és que ara, a través del sistema telemàtic, no, d'interacció amb l'alumnat, hi ha molta feina de revisió de textos, de retroacció amb els alumnes, etc., les alumnes, i això són hores que de vegades no compten formalment, no? Però hi ha molta feina a la universitat, sí. En una prova, perquè jo es feia treballs, proves, lectures, dramatitzacions, etc., però una prova que havien d'escriure, clar, tenia unes preguntes per a respondre qüestions que havien llegit en el llibre de text. I l'alumne va posar, diu, no sé la resposta, però per a que veges que m'heu estudiat, diu, aquí és la línia que n'hi ha a la part dreta de la pàgina baix de la fotografia. Una altra, que és la qüestió de la innocència dels adolescents, no? Que quan els demanava que llegirem un llibre, primer els feia explicar d'alguna manera, no? A través d'algun producte explicaven el que havien llegit, però després es feia alguna pregunteta dels personatges, de l'argument, i al final de vegades posava la pregunta i deia, i per què no t'has llegit el llibre complet? I n'hi havia que contestava. Les editorials, quan volen fer una nova edició, no? Que normalment va lligada pues, a una nova normativa dels continguts o, en el cas dels exàmens de la Junta Qualificadora, a renovar el sistema d'avaluació, etc., pues, munten equips per a fer els llibres nous. No? I a mi pues, solien convidar algunes editorials a fer aquests llibres, i sí, crec recordar que els primers van ser justament per als nivells de la Junta Qualificadora, i després alguns per a ESO i batxillerat també, sí, llibres de material didàctic, allò que diem els llibres de text, no? Que sempre estan canviant perquè les normatives curriculars també canvien. I sí, vaig estar un temps, ara ja fa un temps que no, però vaig estar un temps que estava molt lligat, això també porta molta feina, però és molt interessant perquè teu passes molt bé, és molt intens, no? Has de crear i fer coses perquè l'alumnat s'enganxe i assumir un poc allò conceptual i també posar en pràctica el que aprèn, no? Jo, pel treball que faig, és molt difícil escriure poesia i literatura entre setmana, per tant, no és que m'ho deixava per al cap de setmana, sinó que generalment m'ho deixava per a Nadal i estius, de manera que els llibres de poesia s'han escrit pràcticament tots en estius. I durant l'hivern, pues, ahir sí que me posava a fer els didàctics, no? Però no podia ser d'altra manera perquè el temps està complicat de gestionar.